Benvinguts a aquesta tertúlia de dimarts 1 de juny, tertúlia 114 de la temporada. L'artista italià Salvatore Garau es dedica a fer escultures invisibles. Enfront de la Scala de Milà va marcar en el seu moment un perímetre dibuixant en blanc, que suposadament és Buda en contemplació. I a Nova York ha situat ara un contorn circular que acull l'escultura invisible també, titulada Afrodita plora. Per descomptat, si l'art pretén provocar emocions i suscitar debats, aquestes obres són, sens dubte, doncs, art en estat pur. Però el creador ha fet un pas més i ha aconseguit vendre en una subhasta una altra escultura immaterial per 15.000 euros, que té mèrit. L'obra es titula Io sono, jo soc, però en realitat no és res, així que el comprador només ha rebut un paper que certifica la propietat i un extracte bancari amb un forat tan buit com l'escultura adquirida. Això sí, es compromet a deixar lliure a casa seva un quadrat de 1,5 metres de costat per albergar l'invisible. No fos cas que es porti l'escultura amb un aspirador, se l'emporti. I si la performance del no res podríem arribar a entendre-la, la compra del buit se'ns escapa a l'enteniment. Pot ser que no entenguem res, però no crec que qui crea o compra res pugui criticar-nos per no dir res. Em recorda l'obra de teatre Art, representada per Flotats, on es feia la compra d'una tela en blanc que creava cisma entre tres amics, però almenys allà hi havia una tela i un marc, aquí la buidor, que ara resulta que també es ven. Obrim la barra lliure. Avui ens acompanya Sor Lucía Caram, benvinguda. Moltes flamant gràcies. Priora del convent de Santa Clara, que ja li demanarem aquest tema i per la carta del papa Francesc i també doncs, per una preocupació que m'imagino quan estava escoltant que jo deia que algú s'ha gastat 15.000 euros per res, doncs es deu esgarrifar i posar les mans al cap. Totalment. Quan hi ha una situació tan complicada a nivell de la nostra societat, agreujada perquè s'acabaran les escoles i perquè els nens no sabem on menjaran. En parlarem en aquesta tertúlia. David Sant Climents, benvinguda, que reia amb això que explicava. És cert, vull dir, és totalment veritat. Mercè Rosic, benvinguda. Pepe Pérez, benvingut. Gràcies a tots per ser aquí. I comencem parlant, doncs, si us sembla, tenim tema prou intens amb Sor Lucía com per parlar d'aquestes qüestions que preocupen a tota la societat, que són qüestions socials, però jo no me'n puc estar de parlar una mica de política i demanar-li a Sor Lucía què li sembla el nou govern que tenim a la Generalitat. Bé, després de tot això estic contenta que per fi tinguem govern. Jo penso que el que hauria estat imperdonable era no tenir govern. Per tant, penso que hem de fer un vot de confiança, tot i que crec que tots estaven bastant cansats de la situació que estaven vivint. Portaven un govern en funcions i això porta a no prendre decisions i a que les coses estiguin aturades. Per tant, esperem, hem de donar uns quants dies perquè això es mobilitzi i bueno, desitjar lo millor al president de la Generalitat i a tot l'equip de govern per avançar, perquè el que no podia passar era el que estava passant. O sigui, que no passi res. I especialment a la vegenca Laura Vilagrà, que avui és el seu sant, avui és Santa Laura, per si teniu algú la Laura per felicitar, que és de casa nostra i és la consellera de presidència, que esperem que li vagi molt bé i que tingui molts encerts amb aquesta nova etapa que acaba de començar. I un altre tema que també volia posar sobre la taula, i em miro en el Pepe, indult pels presos. Com sí, ho veus? Jo no ho veig bé. Ja des d'un principi ho vaig dir. No estava conforme quan estaven en un moment que no s'havia fet el juicio, estar encerrado. Penso que va ser una bestiesa estar quasi un any sense el juicio i vaig dir que jo no estava d'acord. I després vaig dir el que dijera la justícia. La justícia ha dado unos passos, jo no sé si són bons o dolents, el que va dir la justícia, jo això ho accepto, però també és cert que hi ha una possibilitat per part del govern de poder dar uns indults. És cert que no han demanat permís ni res, però bueno, els indultos són els que són, són políticament i crec que se poden fer. És fotut pel govern actual fer aquest indulto, però jo penso que s'ha de fer. I a nivell de Catalunya, tots els socialistes estem d'acord de que l'indult tenia que fer-se el més ràpidament possible. Jo estic d'acord. Com ho veus, David? Jo no estic d'acord que la justícia va dir, per tant s'ha d'acceptar críticament. Ho dic perquè el Tribunal de Schleswig-Holstein és una sentència que recomano molt llegir, la que es va pronunciar, que s'ho mira amb una distància absoluta i sense cap mena de compromís. Va dir, escolta, això de la sedició, un aixecament armat que violentava la voluntat del govern, diu, nosaltres aquí hem viscut coses increïbles, no? Van tancar l'aeroport de Frankfurt uns ecologistes posant en brete, diguem, la circulació aèria del país, i ni en aquest supòsit es va considerar per la justícia alemanya que hi havia hagut
havia, perquè no havia compromès la voluntat del govern. Per tant, diguem-ne, perquè algú sense cap mena de violència doncs, faci aquest acte polític que es fa. Encertat o desencertat, això ho discutirem en la política, que no és delicte convocar un referèndum, es va despenalitzar en el seu moment, es condemni a 12 anys de presó, realment, diguem-ne, és un atemptat a, no als drets fonamentals, sinó a la mínima dignitat humana, i per tant, en absolut, penso que cal respectar en aquest cas una resolució judicial que no té ni cap ni peus. D'altra banda, el tema... Dit això, per tant, totes les mesures que ajudin a pal·liar el sofriment i el patiment que estan tenint tota la gent, ho dic perquè divendres vaig a Castellà d'Oners, el Josep Rulles, tinc l'honor de ser amic seu des de fa molts anys, vam estudiar junts la carrera. I per tant... la tertúlia, a més, que m'ho va confirmar sí, l'últim dia que ens vam veure, que ens veia. Sí. I per tant, diguem-ne, clama al cel, diguem-ne, que això no s'hagi solucionat, no? I també recomano per la seva lectura, i ho dic amb to molt irònic, l'informe que ha emès el Tribunal Suprem sobre la petició d'indult, perquè diu el que no es va atrevir a dir a la sentència, que vigilaven molt que el Tribunal d'Estrasburg, diguem-ne, valoraria molt quin és el raonament, i parla obertament, no?, de manifestacions antidemocràtiques, és una contradicció en termes, i moltes altres bestieses, diguem-ne, que ja destilen una falta absoluta de respecte als drets fonamentals que clama el cel. Em sap greu, però aquesta és la realitat. Per tant, com més aviat surtin, millor, per la via que sigui. I en això estem d'acord. A veure, jo no he dit, quan he dit la justícia, de lo que ha dit la justícia, sea correcta o no. No soy jurista, per tant, no puedo jutjar. Seguramente tendrás toda la raó y lo que se hizo está mal fet, se hizo de más, lo que tú vulguis. Pero yo me refería a lo que hizo la justicia, no, nada más. No entraba si era mejor o peor. La justicia es la que hay, la que mana ahora son aquesta gent, per desgràcia, nos guste o no, són els que manen, i me limito a això, no dient de que era un veredicto justo i tal. Eso no lo he dit, ni me atreveré a dir, perquè no tinc ni idea. Això que quede clar, no és que jo esté conforme con que la justicia dijo 12 años, tal. No, lo que me diga la justicia y punto. A partir d'aquí hay posibilidad, como dius tú, de un indult, de una manera o una altra sortir. Jo estic d'acord i a donde hay que firmar, se firma ràpidament. I no m'amago, eh? Mercè. Mai. Sí. Com ho veus? Bé, bueno, jo estic d'acord amb el que comentàvem, de que realment ha sigut injust aquesta condena, no? I que, per tant, com ha fet sortir millor. Jo també em quedo amb l'última frase, eh? És a dir, passi el que passi, però com a més aviat puguin gaudir de la seva llibertat, perquè considero que també la culpa que els han ficat sobre les espatlles no té aquest pes per estar 12 anys en presó. Per tant, sigui que sigui, però hem d'intentar que surti el més aviat possible. Sor Lucía. Sí, jo estic plenament d'acord, i sobretot per una qüestió. Penso que és el moment de posar els comptadors a zero i posar sobre la taula els problemes que realment estan interessant al país, i mai podrem dialogar tenim gent a la presó i d'aquesta manera. Penso també en les famílies dels que estan a la presó, penso en un tema d'humanitat, penso en la desproporció de que portin tant temps a la presó quan hi ha altres coses que són molt més greu que la justícia ha mirat per un altre cantó. No? Per tant, jo penso que és el moment de posar els comptadors a zero, de posar-nos a dialogar. Evidentment serà difícil oblidar-te, però bueno, també els han pagat un preu de coherència, de defensa amb uns ideals, i ara el que hauran de fer és, entre tots, reforçar perquè el país pugui tirar endavant. No? I, per tant, benvinguda, i quan més aviat possible arribi aquest indult, pues jo penso que és exactament el millor. No? Hem tingut suficient política per odiar-nos, per crear bàndols, per dividir-nos, però no per construir. I enmig de tot això ens ha tocat una pandèmia que ens ha deixat pitjor de lo que estaven. I per tant, o avancem junts o aquí no avançarem. Per tant, és posar en el centre el bé comú i avançar, que Pedro Sánchez sigui valent i que aquí tots siguem corresponsables. El que, parlant d'odi, ara que semblava que ja no se'n parlava massa de tots aquests temes, jo m'imagino que per moltes persones veure per televisió o escoltar les declaracions d'Inés Arrimadas o de Pablo Casado o de Santiago Abascal tornen a incitar a l'odi i a fer mal, ja no diré a les persones que són independentistes, sinó a les persones que veuen com aquests polítics s'abraonen en voler tornar a fer mal. I que li passarà factura al president Sánchez? Ja ho veurem, això Déu dirà.
en un futur a veure què passa. Però que ja vagin així, a saco, d'aquesta manera, ja tornant a proferir insults, a parlar de que els presos, que si són delinqüents, que si el que han fet, el que han deixat de fer, i vaja, el dimoni dels pastorets a costat dels presos és un sant, com aquell que diu. Per tant, jo crec que aquest odi ara s'està tornant a fomentar per part d'aquesta dreta. Sí, hi havia una frase que a mi em cridava molt l'atenció de Borges, que decía: vigila cuando elijas tus enemigos porque puedes terminar pareciéndote a ellos. No sigue cosa que també tot el que hem viscut del Pablo Iglesias, també amb un discurs també tan dur i tan de revenja i tan d'odi també, i que ha desaparegut, perquè semblava que tot ho canviaria en 4 dies i que no sé què, i ha desaparegut. Va fer com els toreros, va tallar la coleta i ja està. Pues ja està, i ha acabat sent, com diu el Pepe Bono, estava en contra de la casta i acabó sent castizo, perquè aquesta és la realitat, no? Per tant, jo penso que el nostre amic Pepe Bono, que l'hem tingut aquí, sí. Per tant, jo penso que en aquest moment, a lo millor, així com ha pujat aquest extrem, esperem que vagi. Malauradament estem en el moment de la pujada, no? Però no és aguantable tan odi d'una manera tan sostinguda. La setmana passada estava en el programa Esperant per entrar en el Cafè d'Idees de la Gemma Nierga, uh-huh. I estava el Garriga de Vox parlant. I m'impressionava veure com et pots deleitar en unes paraules d'odi i de tal, amb tanta tranquil·litat, de dir, és possible, o sigui, no és possible desitjar el mal i carregar tant contra les persones. Entonces tens un discurs que sembla que és de ferro, que no tens cor, i que aquí es tracta de triomfar i a veure com ho diem millor per humiliar l'altre, no? Em preocupa aquest odi, no? Penso que jo hauria de tenir poc recorregut entre nosaltres. I tant que sí. Que passa que, sí, perdó, que el que deies, no? O sigui, ho tenen tan clar. O sigui, penso que parlen amb aquesta força perquè el tenen molt clar. El tenen com molt interioritzat, que aquí hi ha el problema, no? Que realment s'ho creuen moltíssim, el que diuen. Sí. No és postís, eh? No és que busquin un discurs per dir, he de dir això perquè... Jo penso que ho tenen molt interioritzat, que aquí, penso que aquí el que espanta una miqueta, no? Sí, però el problema no és aquest. Aquest ja ho sabem, que són d'aquesta manera... obren d'aquesta manera, lo diuen tranquil·lament, com dius tu, sense problemes de ningú tipus. El problema està en la realitat. Ara el govern actual està plantejant fer l'indult, no? Tu m'ho dius, Sánchez tiene que ser más valiente, tiene que tal, igual. Seria aquello fácil firmarlo y fuera. Però no és tan fàcil. Aquesta és voler hacer com l'autonomia. Carteles firmando la gent, empezaran con un merder y creando un mal ambiente dentro del país, que no es veritat, que es lo que una persona parlava. Y dice, a ver, bueno, yo me juego todo el pelo que tengo del que la gent votó, firmó contra l'Estatut català sin tener ni idea de lo que firmava. Simplemente porque le donaban el papel y no tienen ni idea de lo que es el indult ni lo que era tal y cual. Eso es el perill. Que esa gent han conseguido que los mitjans de comunicación general acepten aquel indulto como si fuera, bueno, aquí el PSC o el PSOE se vende a los nacionalistas, al otro, vender a España, y es lo que están creando. Ese es el perill real que existeix en firmar aquest document, que jo espero que se falli, sea valent o falli, però el problema és aquest. Jo crec... Ah, perdó. Digues. Penso que el PSOE, que està bé que faci aquest ara, no? Aquest acte, diguem-ne, més o menys pedagògic, però és que el podia haver fet molt abans. Ja sé que la situació del Sàgin també és una mica feble, no? I potser hi té a veure que Esquerra Republicana dona suport, no? Que hagi fet aquesta conversió, però a part de tota la colla del PSOE, de la vella guàrdia, diguem-ne, que s'hi oposa i que li posa pals a les rodes i en aquest sentit fa mal, penso que els socialistes sempre han tingut una responsabilitat important de fer pedagogia, no? I en general, no? En general, de la plurinacionalitat de l'Estat, de solventar amb concòrdia un problema que està enquistat, que és la veritat, que jo crec que molta gent, si se'ls hi explica bé, i escolta, tenint la força de la presidència del govern, i estan, tocava fer-ho, i en Podemos, que li dona suport absolutament en aquest sentit, no? I, bueno, que cridin el que vulguin, però tu, si comences a extendre, no?, el tema de la concòrdia, el tema de... al final, bueno, no pots... Si realment t'estimes Espanya, no vols que uns que no senten espanyols, diguem-ne, quedin exclosos, sinó incloure'ls, no? Des d'aquest punt de vista, penso que s'hauria d'actuar així. En fi, espero que aquest discurs que ara ha començat, no?, de dir, escolta, costi el que costi, encara que m'hi jugui políticament, defensant l'indult, tingui continuïtat amb aquesta tasca més de divulgar aquesta idea
tan poc estesa de que Espanya realment és plural, de que realment totes les idees es poden defensar si no hi ha violència i que hem de resoldre les coses amb calma i tranquil·litat. Per cert, em fa molta gràcia que Ciudadanos, que no sé si s'autoproclama liberal reformista o liberal progressista, però, diguem-ne, representa que seria un paper centrista, que qualsevol lloc civilitzat del món estaria per la Concòrdia i és el principal de la por ellos, no? Vull dir que és fins i tot en aquests moments que, no, que estan pel terra, podrien començar a ser realment no, centristes, liberals, com diuen, liberal progressistes, que aquest paper de l'OCDE, que fan els partits centristes a tot el món civilitzat, no? Però no. Estan en box. Què vol dir ser liberal? Hauríem de començar per aquí. Però això seria una altra història. Sor Lucía, com tenim la situació en aquests moments després d'un any i dos mesos de pandèmia, en què ara ja està veient que algunes persones ja no surten de l'ERTO, sinó que directament van a l'atur perquè l'empresa on treballaven doncs ha fet fallida i han hagut de tancar. Per tant, estem veient i estem davant d'una situació que, en lloc d'anar endavant, sí que va amb tema de vacunació i que la salut de la gent, però en el cas de persones amb treball, doncs va enrere per aquest moment de que hi ha empreses que estan començant a tancar. Suposo que vosaltres, amb aquest any i dos mesos, heu anat veient pas a pas com la societat va caient, es va desmoronant, va tenint problemes i en aquests moments doncs, sembla que estem en caiguda lliure, gairebé. Sí, la veritat que la situació és bastant preocupant. Per una banda està la gent que ha perdut la feina i que han quedat totalment a la intempèrie. Per altra banda està la gent que durant la pandèmia havien, per exemple, decidien, perquè ho estaven con un ERTO i no tenien capacitat d'estalvi i vivien al dia, pues no pago el lloguer. Entonces no pago el lloguer i puc comprar per menjar. Però resulta que ara, com que es fan desnonaments, pues la gent intenta pagar el que no havia pogut pagar i aquesta gent és la que comença a venir a la plataforma dels aliments. Però és que a Manresa hi ha entre 5 i 9 desnonaments cada setmana. A Manresa. No totes les persones ni serveis socials té coneixement d'aquests, perquè molts d'aquests no és gent que anava a serveis socials. Era aquest perfil de gent que estava dintre de l'estat de benestar, que estaven treballant i que ho han perdut tot. Una persona en la plataforma dels aliments em deia la setmana passada, fa dos anys, aquestes alçades, jo estava pensant si ens anaven de vacances a Canadà o si ens anaven a la República Dominicana. I aquest era el dilema que teníem. I en aquest moment estem pensant si ens anem al cotxe o a on ens anem a viure perquè ens fan fora de casa. Perquè tots dos treballàvem, tots dos hem perdut la feina, els nostres fills no podran continuar estudiant i per no tenir ni per menjar avui. Llavors, tenim aquest perfil de gent que... a més, hi ha un altre perfil de gent que s'ha afegit. Nosaltres teníem un 95% de derivacions que venien a la plataforma dels aliments, tu estaves de regidora, el 95% eren de serveis socials. Ara, el 35% són persones que venen per primera vegada, gent de classe mitja. És molta gent. És gent que, bueno, pues que eren professionals, que s'estaven guanyant la vida i les empreses s'han tancat, o les seves pròpies empreses s'han tancat i no han pogut començar. I a part s'ha donat una altra cosa. Havia unes ajudes a nivell europeu per tot el tema de refugiats. Es van obrir centres. A Manresa es va obrir un centre amb 80 places on estaven les germanetes, gestionat per la Fundació Tomàs Canet. Hi havia dos fases. La primera estan allà, es regularitzen els papers, i en la segona fase se'ls ajuda, poden tenir feina, poden llogar un pis i ja comencen a volar pels mateixos. Es va fer la primera fase i la gent que estava en la segona fase se'ls ha retirat el permís, que ja tenien, ja estaven pagant, estaven cotitzant, han perdut la feina, han perdut la possibilitat de tenir un pis i han quedat de nou a la intempèrie. Per què s'ha fet una inversió tan gran i tan milionària per aquestes dues fases i ara en aquest moment les retires la fase, els diners aquest, però els que estan en la primera fase, que s'han buidat tots els centres, i els pocs que estan, les diuen que no hi ha segona fase. Per tant, que quedaran allà a la intempèrie, que se'ls està mantenint per... Llavors tenim la gent que no havia... Perdona, i en el centre no hi ha ara 80 persones? No hi ha gent? No hi ha 80 persones, no. Han baixat moltíssim, han arribat moment que hi havia 10 o 15 persones. Perquè no hi ha diners per mantenir-ho. I no se sap quina és la política que hi ha. De fet, vaig parlar amb diversos llocs, vaig parlar també a Creu Roja per veure si era només que passava aquí a Catalunya, no? A nivell de tot l'estat espanyol ha passat també. Per tant, segurament és una política que ve de part de la Unió Europea
que quan va ser tot el tema de la crisi del refugiat, tot el discurs era volem acollir, bueno, a correcuita fem un projecte. Ara ja no importa. Quan va ser tot el tema de que arribaven els menas, us recordeu que tenia una invasió, hem de fer els centres per acollir-los i es va muntar d'una manera meteòrica. I ens hem trobat que no els donaven els papers per poder regularitzar la seva situació després de tenir el 18 anys. I resulta que fa 3 setmanes deien que tots aquests menas podrien tenir, si tenien un contracte de treball, regularitzar la seva situació. I això ja estava i estava aprovat per començar. Ve lo de Ceuta i no, ara fent marxa enrere i això no es pot fer perquè si no seria un efecte crida. Entonces és una improvisació dintre del món de les polítiques que s'estan prenent a nivell, europeu o a nivell estatal, no ho sabem, però lo cert és que augmenta el número de persones que tenim al carrer, ha augmentat significativament la violència. Nosaltres hem tingut a la plataforma dels aliments, durant tota la pandèmia no vam cridar cap vegada als Mossos d'Esquadra o a la policia local. En aquest últim temps hem trucat 5 vegades, o per situacions de violència, de persones que venien a buscar la seva parella que tenien una ordre d'allunyament, o perquè gent que es posa molt nerviosa perquè ho han perdut tot i quan es troben amb algú. Hem tingut que cridar perquè hi ha situacions de violència. O sigui, aquest tancament ha portat a que hi hagi més violència dintre de la llar i ha portat a que hem descobert que hi ha hagut molta violència envers els nens i els menors. Hi ha hagut abusos dintre. Per tant, estem en una societat que tenim la crisi econòmica, fruit d'aquesta pandèmia, però tenim una crisi també psicològica en la que la gent està totalment trencada. I em trobo amb voluntaris que surten a acollir a la gent i tornen i diu, escolta, és que m'he trobat, em deia una voluntària l'altre dia, amb una neboda meva i m'acabo d'assabentar que el meu germà ha perdut la feina i no ha sigut capaç de comunicar-lo a la família perquè el fa vergonya. I estem portant menjar a domicili de famílies que mai vindrien a la plataforma dels aliments perquè els fa vergonya. I hem arribat a alguns domicilis en els que ens hem trobat amb gent que estava a nivell alimentari molt, molt apurats. Això està passant aquí a Manresa, al quilòmetre zero, i és realment una qüestió que preocupa. El magasin es buida i es torna a omplir. Tenim un potencial de voluntaris brutal, no? I jo penso que, primer, hem d'agrair moltíssim als que han estat en primera línia durant tota la pandèmia, gràcies a la vacunació. En el convent també estan vacunant i veient que el ritme és molt, molt àgil. Bueno, pues això ens fa vislumbrar que podem veure una sortida, no? Ara, el que era fa un any la situació de la SUSI, ho tenim a nivell social. Hi ha violència al carrer, hi ha robatoris, hi ha inestabilitat, hi ha molta gent que m'ha escoltat això que diuen, jo per donar de menjar els meus fills faria el que sigui, no? I el veus? Què és el que està passant, no? Per tant, bueno, pues hem de continuar. Continuo dient el que deia des del començament. Em fa vergonya dir que tenim un banc d'aliment perquè no haurien de tenir això, però hem de tenir una plataforma d'aliments. Per sort la podem mantenir, demanant l'ajuda i el suport de tothom. Això no és mantenible a llarg termini, però la gent es continua mobilitzant. La gent aquí a Manresa, en el supermercat, continua quan fan la compra deixant alguna cosa, entrant en la pàgina web fent un donatiu. Tenim voluntaris, molts voluntaris. Precisament diumenge que ve gravarem un lip-dap i volem demostrar que es poden fer les coses segons la normativa. Tallarem la carretera de Vic des de les 9 del matí fins a les 12 del migdia a l'alçada de la plataforma dels aliments, la gasolinera i el pont de ferro. I volem dir alt i clar que podem avançar si avancem junts, no? I un cantautor de Manresa, el Carles Serra, va fer una cançó i farem una coreografia i participaran els grups de seguretat, personal sanitari, voluntaris, gent que ha estat sumant durant tota la pandèmia i volem recordar-nos que ens necessitem, però també ho fem a la porta de la plataforma dels aliments perquè no perdem la memòria. Hem sortit i hem tirat endavant perquè hi ha molta gent que ha lluitat i que s'ha jugat perquè tirem endavant, però todavía ens queda la part social que ens hem de recuperar i hem de veure com ho fem entre tots, no? Quan diuen que la fundació no sóc jo. Els responsables de la plataforma, hi ha diverses persones, per tant penso que hem aconseguit fer una cosa que és una fundació que sigui dels manresans i per això fins a dia d'avui hem pogut mantenir-nos. No? Abans de venir estava mirant les xifres de lo que, del 2020, de lo que s'ha entregat. No? Hem atès a 2.008 famílies de Manresa. 2.008 famílies de Manresa, 7.230 persones han menjat de la plataforma dels aliments en aquest temps, no? Hem passat de tenir 22 pisos a tenir 34.
però és que cada dia hi ha més gent que està dormint al carrer i tenim una llista de com 50 persones que s'estan demanant un sostre. No és ser negatiu, pessimista, és fer un anàlisi de realitat i dir que no ens mirem en superficialitat, que jo hem de fer-ho entre tot, no? Perquè... I que la policia local i els Mossos d'Esquadra cada vespre estan als carrers, sobretot del centre històric, a places i a carrers, amb persones que es veu que viuen al carrer, perquè en quarts de 12 de la nit està al mig del carrer i dius, bueno, què fan aquestes persones? I realment és que és persones que s'han quedat sense sostre. La Mercè ho coneix prou bé. Sí, com deies, sí, va ser regidora en el seu moment. Sí, sí. De fet, com deia Sor Lucía, vull dir, la realitat de la crisi social és de danys, no ve d'avui ni d'ahir ni d'abans d'ahir. Ja fa molt de temps que el 2008, com va haver també l'alta crisi també econòmica, allà va ser també un espai que vam veure aquestes famílies que deies, no? Famílies que érem, entre cometes, benestants i que van quedar també una miqueta doncs ja fora, no? I ara, és veritat, ara estem salvant una crisi sanitària, però tenim una crisi social i econòmica realment, penso que alarmant, inclús més que la sanitària, perquè la sanitària, com dèiem, una vacuna, potser la salvarem, però això no és una vacuna. Malauradament, diem, molt bé, amb una vacuna, doncs mira, tenim la població vacunada i per tant doncs ens sortirem en aquests mesos. Això no, aquest és el problema bastant més greu. El problema de tornar a aixecar una empresa, tornar a aixecar una família, tornar a aixecar una societat, això costarà molt més, no? I potser no ens mirem del virus, però potser ens morirem de gana, que això ja ho havíem dit en alguns moments, no? Tanquem, estem protegint el virus, però potser ens morirem no del virus, però sí de gana, no? Mm. I aquesta realitat és, com diu, és alarmant. Jo penso que també, i psicològicament, ha afectat molt, no? Molta ansietat, molts dubtes, molta... una sensació de perspectiva molt curta, què passarà amb nosaltres, què passarà amb els nostres fills, quina empresa obrirà, tenen feina o tenen feina, aquest pis que ara hem perdut, quin podem anar a buscar, quan podem anar a buscar un pis si no tinc un sou, si no tinc una nòmina, no puc anar a buscar un lloguer. Vull dir que el tema de l'habitatge, que també l'has anomenat, jo crec que també a banda del menjar, que també, pel menjar, com dius, hi haurà un parent, hi haurà un amic, hi haurà algú que ens podrà portar aquest plat calent, no?, el tema de l'habitatge, per mi és un dels temes socials que avui tenim sobre la taula més importants. Nosaltres ens ha ajudat molt en aquest tema, quan vaig començar a fer una crida, Manresa té molts pisos buits, que són d'Anticipa, de Sareb, i pues, ells tenen obligació de posar-los per lloguer social. I bueno, vam insistir per posar-nos en contacte amb ells, i amb alguns que necessitaven una molt bona rehabilitació i que significava una inversió de diners, i ells donaven una part, i les empreses constructores s'han mobilitzat. La constructora del Cardoner s'ha mobilitzat per ajudar-nos a rehabilitar, el grup Calaf, també hem tingut al costat nostre per treballar constructora Aro, Vila Vilà, el Fèlix Salido. Bueno, s'han mobilitzat per ajudar-nos uns en espècies, altres reconstruint els pisos, hem mobilitzat gent que ens està pagant aquests lloguers socials, i bueno, tenim 34 pisos en aquest moment. No és un tema a vegades només de diners, sinó d'ajuntar les voluntats. I m'explicava la constructora del Cardoner que quan ells anaven a comprar el material a determinades empreses, sabent que era per aquests pisos socials, les empreses o els donaven el material o es feien a preu de cost, no? Per tant, hi ha una consciència social aquí a Manresa i hem pogut, bueno, però ara continuem demanant pisos. Per què? Perquè tenim un problema. A una persona que no té una nòmina, amb un contracte indefinit, ningú li llogarà un pis. Per tant, el contracte se lo fan a la fundació. Clar, nosaltres hem d'assumir el risc, com si diguéssim, i assumeixes el tema del lloguer amb una persona que no té feina. I a lo millor algú pot pagar una part i en el que pot pagar aquesta persona pots pagar el lloguer d'aquell que no pot pagar, no? O alguna persona et paga el lloguer i en el que pots recollir d'un lloc vas pagant la llum, l'aigua i el que sigui, no? Bueno, és la imaginació, el poder i poder entre tots. Però els diners estan circulant, però no tenim diners, no? Però és el tema de, moltes vegades penso, no? És, i per defecte professional, no? Quan recordo que parlen de les primeres comunitats, diu, no? Cristianes, no? Ho posaven tot en comú perquè no faltés res per ningú. Bueno, amb el llenguatge d'avui i amb la realitat d'avui és la col·laboració pública o privada.
I és que entre tots ens preguntem què és el que tenim, què és el que podem fer i tirem endavant, no? I la idea és que cadascú aporti el que és propi seu, no? Jo pues, sé que hi ha portes en les que truco i que al moment envio un missatge de SOS aquí i la tinc a la Eli, et tinc a tu, tinc a l'Edu, gent d'aquí de la casa, que immediatament et fan un reportatge i es fan ressò. Però és que el tinc al Valentí Martínez de la FUB, que em truca per telèfon, i nosaltres què podem fer en aquesta situació, no? La gent s'està mobilitzant i cadascú t'està portant, no? Des de consultes, des de revisions, des de dentistes, i bueno, podem sortir en aquesta situació perquè ens heu ajudat a explicar-lo i a que la gent se sumi, no? El Papa Francesc, sí. Sí, abans del Papa Francesc, deixa'm dir una cosa, que penso que és important de recordar-la, perquè ara està molt de moda que quan arriben festes de Nadal es diu no fem felicitacions de Nadal perquè això és per ajudar, fem una carta per ajudar, doncs, el col·lectiu que sigui. Els primers que ho van fer va ser la FUB, si te'n recordes. Sí, fa molts anys. Sí, sí. Fa molts anys que me'n recordo que el Valentí Martínez em va trucar i em va dir Pilar, jo aquest any no fem felicitacions de Nadal i farem unes cartes i els diners d'aquelles felicitacions aniran... Em sembla que era per sí. Sostu Comán en aquell moment. Sí, exacte. Sí. Era per Sostu Comán. Jo era una argentina que es diu Sor Lucía, caram, ningú la coneixia, com ara. Imagina't 5 anys i vam ser... Aquí Manresa i en concret la FUB, si recordes, sí, va ser pionera en aquest tema. Sí, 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 sí. I de fet, jo va donar peu que quan va començar la Fundació, el Valentí va entrar al patronat de la Fundació, sí. Perquè era realment uh-huh. la FUB és un uh-huh. actiu. I penso que en aquest procés hem d'entendre que hem de sumar absolutament tots, perquè si no, pues que no, si no, no, no hi ha manera de sortir-se. I deies el Papa Francesc. Sí. El Papa Francesc parla de que en el nostre món s'ha globalitzat la indiferència. I que hem de globalitzar... Sí, què vol dir això? Bueno, ens tornem, tot és tan gran i tan, parlem de la globalització, que està tot, que queda, ens queda tot tan lluny que això no va en mi. I puc mirar per un altre lloc perquè això no em toca a mi. Jo crec que aquí el que hem aconseguit és globalitzar la solidaritat al quilòmetre zero i explicar-lo i anar expandint-lo. Uh-huh. I realment el tema de la solidaritat i de la globalització del compromís social a nivell del país ho tenim. I ho tenim molt marcat per la part privada i cada cop hem d'insistir més perquè les administracions es vagin implicant, no? Amb la Mercè hem pogut treballar molt amb el tema de les treballadores socials. Jo no demano diners a l'Ajuntament, però sí demano que els treballadors socials de l'Ajuntament siguin els que ens facin les derivacions i l'acompanyament de la gent. Jo no tinc per què tenir una cantera de treballadors socials quan l'administració els té, no? Bueno, pues jo que hauria de ser l'ABC de la col·laboració público-privada, en altres territoris o en altres llocs no ho tenen tan clar, no? És la meva marca, la meva entitat, i aquí no, és posar en el centre la persona, intentar sumar entre tots, no? Mm-hmm. Deixa'm dir una cosa només, Pepe, més de la globalització. En periodisme passa molt que a vegades doncs, has de dir que hi ha hagut un tsunami, un terratrèmol a l'altra banda del món i hi ha hagut tants morts o tants en un accident de trànsit i tu dius en total normalitat. Quan el cas és a prop de casa teva o és a casa teva que se t'ha mort doncs, un amic o una persona propera, canvia molt com dius i com dones la notícia, no té res a veure. Totalment. Pepe. Sí, no, sobre el que parlaves tu abans, penseu que un 10% de la ciutadania de Manresa necessita per comer. 17.000 persones sobre el número d'habitants que té Manresa és un 10% aproximadament. Però bueno, esto yo es una solución de gracias a vosaltres, l'administració i tal, se va superant. O sea, hay que ir a casa, hay que comer fuera, por hambre y tal, no creo que haya mucho problema. El problema lo tienen, pero no está resuelto. A mí el problema que realmente veig y es fotut es lo que tú parlaves abans y parlaves tú també. Es lo que queda aquesta gent. Que tenien treball, ara no tenen, a l'home i jo aconseguiran treball, una vez se pase todo el follón ese de la pandemia, volver a feina y tal, pero el track que han tingut fins ara, de tener todo lo que tenían, ahora no tenen un duro, tener això que mirem que hay cada día más morts por suicidio de lo que había tal, eso es el problema que yo crec realment que l'administració, i todo es en global, l'administració, me refiero a tot, el govern central, el català, el municipi, tots. L'administració aquí sí que tiene que estudiar molt seriosament aquest problema que lo tenim ja, sí, sí. I vendrà cada dia pitjor. L'altre, mira, és aquello que podes ajudar, uno da diners, el otro tal, però clar, la cosa mental de cada uno, el problema que ha tingut, aquest problema, si no estem al tanto, podem tenir problemes molt seriosos havent treball per tothom.
perquè tot ha quedat a la cabeza i això no ho sacaràs mai. Si no ho treballem al principi, tindré un problema molt seriós. Molt. La salut mental se ressenteix, per descomptat. La salut mental és clau. En situacions de crisi i d'emergència, la salut mental se'ns desequilibra. I te quedarà metido dintre i no habrá manera de sacarlo, i hay que empezar un moment a treballar el tema. Ja no s'han vacunat o tal, però este problema que vindrà haurà que estudiar-lo molt seriosament, perquè si no ens trobarem un follón de mucho cuidado. I amb la gent jove, sobretot, que l'altre dia parlàvem aquí amb el doctor Bonet, la situació de suïcidis, d'autolesions de gent jove, que cada vegada sembla que vagi a més, i això també és el que deia de la salut mental, que és molt preocupant amb gent jove. Sí, jo he trobat en molts nois que han perdut la feina i fins i tot alguns que han deixat d'estudiar per intentar ajudar a la família, i algun em deia, a mi no me merece la pena vivir. O sea, así. Quina perspectiva de futur tinc si no tinc ni present? Escoltar una persona de 18, 20, 22 anys que et diu això, i fins i tot alguns 24, 25 que han acabat una carrera i que estan, bueno, sense trobar absolutament res. També hem de dir que la situació en la que estem és difícil, però aquest últim temps hem vist com hi ha alguns indicis de recuperació també. Hi ha empreses que tornen a obrir, hi ha empreses que ens han començat a demanar gent. La setmana passada vam fer la contractació de 4 nois que eren menors no acompanyats. Demà tenim una reunió amb la gent del Mobile per organitzar un curs de formació, més per tot el tema de tecnologies, amb la possibilitat d'incorporar al mercat laboral un 85% dels que participen en aquestes formacions. Jo crec que no ens hem d'oblidar en aquest moment de que hem de fer una aposta important també per la formació de la gent. La gent que té una mica de formació en aquest moment pot trobar una mica més de sortida. I això ho estem tocant, no? Ho estem veient. Estem veient, per exemple, que tot aquest col·lectiu de gent de Venezuela, que són professionals, que encara no les han tret el permís de residència, els de Colòmbia, per exemple, els han tret a la majoria, aquesta gent està treballant, és gent que té uns estudis i que han trobat un lloc per treballar, on molta gent d'aquí del país havien marxat fora, perquè aquí no hi havia oportunitats, i estan treballant, el que és una mala notícia, per un preu molt més baix, però han trobat una feina i comencen a refer-se. No? Hem d'intentar, d'alguna manera, que els governs el que facin és reactivar l'economia per poder crear nous llocs de treball, per poder-los mantenir, i que no ens conformem vivint en aquesta situació en la que anem en caiguda lliure. Clar. David. Sí, bueno, potser no ho diem prou suficientment i ho torno a dir. Moltes gràcies a Lucía per la feina que feu, perquè és fantàstica, i altres entitats, diguem-ne, que col·laboren, no? L'administració no pot arribar a tot arreu, està clar, ha de fer més, però i a més, les organitzacions de base local que venen de sota actuen amb molta més eficàcia, diguem-ne, al segon del problema i amb rapidesa. Però jo pensava, Sor Lucía, amb la mà de contactes, diguem-ne, i la capacitat de mobilització que té vostè, els problemes que té per quadrar números a final de mes, no? per haver de fer crides puntualment, perquè penso, ostres, i el màrqueting el tenim molt ben cobert, no? Com s'ho fan a d'altres llocs, no? Perquè que no tinguin aquesta possibilitat de projecció tan gran com té vostè. És a dir, puguem tocar 1.000 tecles, a final de mes costa quadrar els números. Com s'ho fan? Com s'ho fan? D'altres que no tenen aquesta visibilitat. No, és difícil. Hi ha moltes entitats que també... Però jo penso que per això intento molt el tema de no personalitzar-lo, no? Que no sigui... O sigui, jo penso, i per això insisteixo molt, el tema de la fundació, treballar molt en xarxa, treballar molt en l'administració, de manera que ningú sigui imprescindible perquè això pugui continuar i que continuï ser... Però, de fet, hi ha molts llocs al voltant nostre, de Manresa, que no tenen ni una plataforma d'aliments. I a vegades veus que hi ha gent que està fent unes cues perquè els entreguin, els donin misèria i companyia, En el cas nostre, la gent surt ben carregada, però és per la solidaritat que hi ha de la gent, no? Realment jo tampoc no ho sé, no? Jo tinc molt problema perquè quan anem al magatzem puguem omplir totes les caixes i que la gent marxi amb el que necessita, no? Hi ha ajuntaments de la comarca, dit per ells mateixos, que els diners que havien d'anar cap a un cantó per festes, celebracions, han anat cap a serveis socials i estan pagant lloguers de pisos, estan pagant factures de llum, factures de gas, factures d'aigua, i
no es diu prou, jo ho puc explicar perquè, m'ho han dit a mi, i que és així, i que s'han mobilitzat en petites plataformes d'aliments. Però el que deia Sor Lucía, ella s'ha trobat que hi ha anat, que un dia ho comentàvem aquí també, gent de Sallent, per exemple, que han vingut aquí a Manresa, gent de Sant Vicenç, gent d'altres llocs, perquè els hi fa vergonya anar al seu propi poble a buscar menjar, és així, no? Sí, sí, del qual, del qual. Aquestes entitats, perdona, aquestes entitats que deies, n'hi ha dues macroentitats, penso, a nivell nacional, que és Creu Roja i Càritas, que podríem dir són les dues que d'alguna manera tenen un paraigua molt més ampli, no? Clar, Creu Roja ja és estatal, Creu Roja ja és una... Diguem, una internacional, evidentment. I en el cas de Càritas és més diocesana, més vinculada al món de la Iglesia. Llavors penso que hi ha poblacions com el cas nostre, que tenim la sort de tenir Sor Lucía aquí a Manresa, que sempre ho dic, no? I ho he rebut moltes vegades, i davant d'ella moltes vegades ho he dit, que llavors és a nivell més propi, no? Hi ha una fundació que actua. Llavors les altres dues, potser que recursos venen més ja d'estructures potser una mica superiors que no la pròpia persona que vincula, és la meva opinió. El Banc dels Aliments en altres poblacions, a Barcelona, etcètera, qui ho gestiona? També són fundacions? Hi ha una fundació del Banc dels Aliments de Girona, de Tarragona, de Lleida, i està dintre de la Federació de Banc d'Aliments de tota Espanya. Nosaltres depenem del Banc d'Aliments de Barcelona, que funciona molt bé, i el Jordi Vall ha tingut una idea molt, molt bona, que en Mercabarna han fet un punt que ara el Banc dels Aliments de Barcelona traslada ja al seu magasin, sobretot per l'aprofitament dels productes frescos, que anava al final del dia, això es llançava, havia discussions entre la gent de qui es portava el que llançaven allà, ha posat unes taxes, si han de llançar han de pagar, i el que està en bones condicions pues, se reparteix a través del Banc dels Aliments. Què hem aconseguit amb el Banc dels Aliments? Les entitats Baixes, Berguedà i Moianès, Càritas, Creu Roja o diverses fundacions petites que tenen molt pocs recursos a nivell local, tenien que pagar les furgonetes per anar al Banc dels Aliments a buscar dos cops al mes. Pagaven les furgonetes i estaven tot el matí la furgoneta ja fent unes cues interminables. Què hem organitzat? Hem agafat el magasin de Pirelli, la Caixa ens ha donat una ajuda per poder posar una persona i el Banc dels Aliments envia els tràilers de menjar. Per tant, les entitats no han de baixar a Barcelona, no col·lapsen l'entrada del Banc dels Aliments de Barcelona i venen aquí a Manresa a buscar el menjar. Per tant, estem optimitzant entre tots una mica els recursos. Cadascú aporta el que és seu i des d'aquí s'està donant de menjar 4.500 famílies. Això ha estat el Jaume Torra, que ve per aquí, també és el que ha facilitat realment aquesta tasca. No? Per tant, des de Manresa, podem dir que des del magasin de Pirelli estem treballant per aquestes comarques i estem facilitant que el menjar pugui ajudar. No? La tasca del Banc dels Aliments és impressionant, però també jo crec que Jordi Vall coneixia la situació de quan era alcalde, després com a marxar, va estar en un temps de bonança econòmica, però també va conèixer després la situació, ha estat al costat nostre, coneixia la situació, i es va plantejar fer alguna cosa també des d'on està, no? I realment penso que el Jordi ha... Molt bona pensada aquesta, eh? Sí. I ha fet una inversió en aquest sentit, que realment la gent podrà menjar producte fresc, un producte que no evitarem el malbaratament dels aliments, i realment arribarà a tota la província de Barcelona menjar, que és el que més ens costa aconseguir. No? I això només es fa aquí des de Mercabarna, no, ningú més no ha pensat que això també es podia fer. Perquè clar, ara que està dit, dius, ostres, quina bona idea, no? Com és que a ningú se li havia acudit abans? Perquè sí que veies en moltes ocasions que veies botigues o tal que tiraven allà la fruita que quedava allà al carrer i veia gent que després anava a remenar els contenidors i fet d'aquesta manera, que això només genera que brutícia i malalties. En canvi, d'aquesta manera és una cosa que surt d'allà fresca i que llavors vosaltres heu d'estar al cas de que us arribi. Banc dels Aliments funciona? Ja organitza la logística, han fet com una xarxa, el Jordi l'ha organitzat molt bé, ha lligat unes quantes entitats i el Banc dels Aliments és el que ens suportarà aquí a Manresa. Ara s'està fent unes càmeres frigorífiques en Pirelli per poder facilitar tota aquesta mobilitat. No? I és cada un a portar el que és propi seu. No? La Fundació Formació i Treball, que depèn de Càritas, posarà les persones per treballar, l'obra social La Caixa contribuirà per pagar no sé què, tota la infraestructura l'ha organitzat el Jordi Vall i el Banc dels Aliments posarà la seva xarxa de... Per tant, jo crec que seria molt interessant que el Jordi pugui venir a explicar, perquè és una idea
d'un Manresà que realment està transformant i transformarà el que significa l'alimentació fresca, de qualitat, nutritiva per la gent, i això comença a funcionar el dia 1 de juliol, que és avui, de juny, que és avui. Sí. Avui comença a funcionar aquesta experiència. Per tant, avui que s'han pujat les factures de la llum. De la llum. Pues haurà de pagar Mercabarna les factures. Exacte. Pepe. No. Que me ha hecho gracioso de la llum, pero bueno. No, gràcies. No. Os ha explicat el Jordi, és fabuloso. Pasa que abans preguntava, igual que el Mercabarna, que tiene todo Cataluña y tal, no hay, por ejemplo, también un Merca Lleida o un Merca Tarragona, o, digo yo, no sé si existéis a este nivel o no, para poder trabajar este tema. Porque el tema este es fabuloso, una cosa que se tira. Estás allá, vigila y dices, es una tontería, fem això, distribuirlo, pum, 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 y pase a tothom, es una idea fabulosa. Y vosotros mismos estás dient... Que sí, perfecta. Jo crec que és un tema que ara hem de donar-li un par de mesos de rodatge, i és una idea totalment exportable, que jo penso que el Jordi l'haurà d'explicar, i des de Mercabarna i del Banc dels Aliments s'haurà d'explicar, perquè jo penso que això s'ha de replicar, perquè estem en un moment en el que no podem malbaratar els aliments. No, no, a més és que fa riure, perquè tu escoltes la ràdio, normalment, tothom parla, que... perdemos tantos kilos de basura cada persona, que tal, explicando las tonterías que hacen tothom, ¿no? Tothom, ¿eh? Y, pero no hay nadie que diga, bueno, pues esto, si pudiese hacer de esta manera u otra, eso no existéis. Se hace la denuncia, pero no hay la solución para que esta denuncia se desaparezca. Nosotros siempre tenemos un voluntari que es tertulia de aquí, que es l'Àngel Gianfrancesco. L'Àngel Gianfrancesco cada día va pel supermercat de Manresa amb una furgoneta i amb una persona que està dintre dels programes, o que està a la residència o que està en algun dels pisos, recollint els excedents, perquè jo no vagi a les escombreries. No? Per tant, sí, la que apareix soc jo, que estic a la Fundació, però és que tinc a l'Àngel i tinc un munt de voluntaris i altres que van a Barcelona i que van a buscar tot això per evitar. No? És tota una xarxa i una cadena que hem anat fent i que penso que hem d'agrair a tothom que... perquè si no seria impossible, no? No sé si el president de la Generalitat ens estava escoltant, però acabo de saber que el president posa en marxa un grup de treball per aturar el tema dels desnonaments. Això ho acaba d'anunciar, és una bona notícia, no? És una bona notícia i realment... Ara, és un tema que és molt delicat en el sentit de que ens trobem que hi ha desnonaments perquè tens una senyora gran que tenia un pis que el llogava i vivia de la seva petita pensió i d'aquest lloguer. Resulta que el seu fill ha perdut la feina i ha perdut la seva casa. I aquest pis que tenia llogat ha de ser pel seu fill. No és un gran tenidor. Llavors són uns altres que se'n van al carrer. Clar, és el tema de veure com... Sí, no. Aquesta és una realitat que havia molt a l'Ajuntament. No, és que la vida, la vida lloguer, és així, eh? Que viu del lloguer, que aquell que pot pagar, no? Però durant tota la pandèmia s'han aturat els desnonaments dels grans tenidors i s'han aturat perquè el jutjat estava emparat. I ara, com que els jutjats estan funcionant, no només no s'aturen els tenidors, sinó també tots els altres van endavant. I a vegades és dir, escolta, s'haurien d'aturar tots, però bueno, doncs molt bé, si tens aquesta senyora que vivia d'això, però és que ara ja no pot viure d'això, s'ha de veure cas a cas també, no? I des del lloc, en aquest moment, no és imperdonable que hi hagi gent que vagi al carrer amb la quantitat de pisos que tenim buits, per exemple, a Manresa. Sí. Els pisos buits que estan morts de riure i que ningú l'explota. Aquesta persona que estem parlant és la vida misma. Què has de dir-li a una senyora que fa això? Què podem demanar a la societat de casa nostra a dia d'avui? Com poden col·laborar? Bé, primer de tot, jo penso que a les administracions hem de demanar que reactivin l'economia, i els polítics que es posin a treballar són com reactivar l'economia i posar polítiques socials que siguin realment transformadores i que no siguin fer que la gent s'instal·li en una situació en la que hagin d'esperar que se'ls donin les coses, no? Per tant, treballar pel progrés, sobretot des de l'economia i activant aquestes polítiques. De moment ens toca parar el cop. Jo, evidentment, des de la Fundació demano que ens ajudin, no? Tenim supermercats que des del començament, quan van començar, es va fer, per exemple, vam començar amb Llobet, com a punt fix de recollida, tenim Plufres, tenim supermercats Rojas, la gent compra i des d'allà comparteix. És una de les coses que es pot fer, no? L'altra, entrar en la pàgina web de la Fundació i bueno, pues col·laborar i ajudar-nos, perquè hem de pagar lloguer de pisos, hem de pagar mantenir un alberg per persones sense sostre i sense llar,
estem pagant cursos de formació perquè la gent pugui sortir d'aquesta situació. Jo penso que cadascú es pot preguntar amb el que sóc i amb el que tinc què és el que puc fer perquè algú a Manresa estigui millor o perquè algú al quilòmetre zero estigui millor. I ningú és tan pobre com per no poder donar una mica de temps, un somriure, un servei, i entre tots jo penso que podem evitar que Manresa hi hagi una fractura social. I de voluntariat ara aneu bé? Anem bé de voluntaris, tenim molts voluntaris joves. I sí que convido a la gent que el diumenge s'acostin a partir de les 9 del matí al LIPDAP, sí, que vegin que estarà tot marcat a terra, per tant que la gent respecti la normativa que hi haurà, i els que vulguin conèixer la coreografia i preparar-se, que passin demà per la residència a fer la inscripció. Ens el passareu, no? I serà una festa... No, dic que ens el passareu, aquest LIPDAP, l'hem de veure, o l'hem de passar per la tele. Ah, sí, això segur, sí, sí. Farem la primícia aquí a la televisió d'aquí, perquè veure com es mobilitzen 500-600 persones amb helicòpter i amb una caravana de cotxes també, serà per veure, serà un missatge de Manresa per al nostre país. Bueno, perquè podem dir que estem sortint d'aquesta situació perquè tots hem sumat. I acabem. Sor Lucía Priora. Sort que a l'ordre el priorat és un servei, res més. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Fins al proper dia i a vosaltres. Fins demà. Seguirem parlant de serveis socials amb la regidora Mariona Homs. Adéu-siau.